És l'aspecte que ofereix aquests dies aquest tram del riu Mugent al seu pas pel poble de Santa Agnès. L'Agència Catalana de l'Aigua hi està fent una actuació de manteniment. Principalment s'estan retirant totes les canyes de la llera, una planta que és invasora. Per eliminar-les s'extreu també l'arrel perquè sigui més difícil que es tornin a reproduir. Aquesta actuació és un manteniment de les lleres que fa l'ACA per ofici. És un programa que tenen ells des del 22-23, llavors estan fent tota aquesta neteja de canyes i de plantes invasores, i també si veuen que hi ha arbres afectats pel tema de que estan molt secs i tot això, també ho tallen. Aquí vull fer un apunt que no se fa una talla massiva d'arbres, solament els que estan afectats, els que no se queden en el seu lloc. En total són prop de 200 metres d'aquest riu. L'Ajuntament, però, està en contacte amb l'ACA per intentar ampliar aquesta actuació i que també pugui arribar a punts com el torrent del Ramassà, a la Torreta o en altres trams del mateix riu Mugent. Justament on estem ara, però a darrere nostra, que també hi ha un tram que es té que fer, i també volem demanar un assajador a veure si podíem fer una part del Ramassà, també a prop de la roca, en el centre, tota aquella part del riu Mugent també que està molt necessitada, i mirem a veure si, com ho fan d'ofici, que està en el seu programa de manteniment de les lleres, a veure si també poden fer aquestes actuacions. Les tasques corren a compte de l'ACA i està previst que quedin enllestides durant aquest mes de març.